començar sense presses, com comencen les coses de veritat. Una mirada que s'allarga per rigalles i la ciutat. Érem joves i teníem més preguntes que demà i ens vam trobar sense saber que ja no ens deixaríem anar. I així, sense adonar-nos-en, vam començar a caminar. I mira'ns ara, després de tants anys, amb les mans plenes de vida i combats. Hem après que estimar no és només voler volar. És quedar-se quan fa fred, és cuidar-se quan tot pesa, és saber que dins dels ulls encara hi tens casa meva. Han passat hivern difícils, nits callades i algun dolor, dies de no entendre'ns gaire i abraçades que ho curaven tot. Hem vist créixer la tendresa entre factures i rellotges i l'amor s'ha anat fent fort entre silencis i desordres, perquè dins no mata l'amor quan l'amor sap esperar. I mira'ns ara, després de tants anys, amb el cor ple de records compartits. Hem après que estimar és tornar-nos a escollir. És riure'ns de les manies, és entendre'ns sense parlar, és saber que si caus un dia jo t'ajudaré a aixecar. Ja no som aquells dos joves que corrien sense por, però encara ens busquem la mà quan el món fa massa soroll. I potser això és estimar, tenir algú que et conegui tot i tot, i així es quedi. I mira'ns ara, gairebé 40 anys, amb la vida escrita a la pell. Hem plorat, hem rigut, hem guanyat i hem perdut, o hem fet junts. I si tornés a començar entre milions de camins, jo tornaria a trobar, jo tornaria a escollir.